La quarta és Mi menina. Mi menina i és la meva preferida, He derrochado todo, he gastado oro, niña si me lo he derrochado todo, pero llegó mi menina y cambió el guión. És increïble. És la meva A mi em preferida. recorda com cançó icònica d'algun artista latin, rotllo Alejandro Sanz, Garan. Tangana, com va fer el moviment aquest com latin. I crec que és una cançó d'artista gran, no sé com dir-t'ho. És una cançó que em sona supergrandilo. Ja, jo imagino un senyor com cantant-la amb 40 músics. Volia que fos una salsa que no fos de despechao, saps? Que normalment és així. Vull fer una cançó d'amor que sigui super empalagosa, saps? O sigui, jo crec que és la cançó que ens ho hem passat millor fent-la. Es nota, eh? El piano, superdivertit, els vents, gravar-ho a Brasil va ser brutal i ens va donar com el toc aquest de l'equilibri entre que sigui una cançó que ens ho vam passar molt bé fent-la, però que té aquesta part tendra, saps? Buscar els ponts, com transmetre-ho... No sé, és la meva preferida.